Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Quan parlem d'Infojobs, tots teniu in mente, tots teniu molt clar que és la marca, és l'empresa líder a tot Espanya, és una borsa de treball privada online, és el portal que genera més visites i, en definitiva, com a dades recents, us podríem dir que des d'Infojobs s'han tancat ara mateix, aquest any, aquest exercici que ha passat, aquest 2014, s'han tancat a través d'Infojobs 712.000 contractes. Són 712.000 persones que han trobat feina gràcies a aquest portal i, per tant, ells, des d'Infojobs, ho anomenen alegries. 712.000 alegries. Us recomanem que visiteu, que llegiu, que consulteu el blog personal a internet del seu director general, del Jaume Gurt. És un CEO sin corbata. Trobareu sorpreses, trobareu noves maneres d'entendre què vol dir el món del treball i, en definitiva, aquesta actualització constant, perquè treballar es pot treballar de moltes maneres i sempre val la pena millorar en els processos de treball. Jaume Gurt, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem de la comunicació a les empreses, de la comunicació del tu a tu, en definitiva, del poder, de l'immens poder de les paraules. Les coses es poden dir de moltes maneres, les mateixes coses. Sí, les paraules són màgiques, no? Ja ho diu la Bíblia, no? Amb la paraula es va fer carn, no? Uh-huh. Hem de pensar que el primer pas és el pensament, no? Exacte. Una idea o una expressió, algo que vull posar a terme, no? Que vull fer. Després d'aquest pensament ve la paraula, no? Que és quan ja per primer cop agafa una sonoritat, no? I les sonoritats ens afecten, no? Les coses poden dir de moltes maneres. Molts cops intentem ser neutres, no? Escèptics, de deixar un missatge sobre la taula. I especialment a les empreses, on sembla que les emocions són complicades de gestionar o de portar, no? Llavors, què suggereixo, no? Utilitzem les paraules des del cor. Utilitzem pensant tot allò que diem, qui tenim enfront, no? Tenim una persona igual que nosaltres. Clar. Que té una família, que té unes responsabilitats, que té uns fills, que té el que sigui. Com ens agradaria a nosaltres rebre aquest missatge, no? I veureu com això canvia radicalment, no? Sí, sí. Llavors, diguem-ho des de dintre, Això és tremendo. Sí, és veritat que un s'ha de preparar, Has d'obrir-te el cor, has de preparar-te, però les paraules és el que marca la diferència total i absolutament en la relació d'una persona amb l'altra, però amb la recepció també d'aquest missatge. Clar. Hi ha paraules, Jaume, hi ha paraules que curen, hi ha paraules que emmalalteixen. Bueno, hi ha un experiment que es fa, jo l'he fet a casa, no?, que amb els nens. Vam agafar una llimona i la vam partir per la meitat i la vam guardar en dos pots. Sí. En un dels pots li vam escriure paraules boniques, li vam dir, t'estimem, volem que et quedis, ets fantàstica, ets gran, ets meravellosa, i el vam tancar. I a l'altre pot li vam posar paraules lletges, no? Li vam dir, doncs, vull que et moris, ets horrible, ets molt lletja, t'odiem, marxa. I el vam tancar i el vam deixar de costat, no? Sí. Llavors, cada dia de matí, a l'hora d'esmorzar, l'exercici amb els nens era anant allà i amunt expressar-li aquest amor i amb l'altre expressar-li aquest odi, no? Sí. I el que va ser molt curiós és que al cap de 3 setmanes la llimona a la que estava en el pot amb paraules boniques i li enviàvem aquest amor seguia bastant fresca, mentre que l'altra estava totalment podrida, no? Clar, els nens es van meravellar d'ostres, com és possible això, no? Ah. I va ser un gran aprenentatge per a ells a l'hora de fer servir paraules entre ells mateixos, no? Això afecta les nostres cèl·lules. És clar, hi ha una cosa molt interessant, i és que moltes vegades algú que figura que t'estima i que et vol bé, amb el nom de t'estimo i em preocupo per tu, et comencen a dir 3.000 coses terribles, et comencen a intentar canviar, et comencen a dir tot de problemes que tens i tot de hàndicaps que tens, i al final t'estan arruïnant la vida. Bueno, si algú t'estima, t'ha d'acceptar. Sí, és així, David, si no, no estimem aquesta persona, estimem a la persona que pot arribar a ser després de que jo l'hagi curat i l'hagi transformat. Exactament, no? Això no és exactament. Estimar.
Llavors, s'ha d'anar molt en compte, perquè estimar no vol dir ara et dono tot el xorreo. Exacte. Estimar vol dir tu m'importes, jo t'estimo de veritat. I això l'empresa, si mirem els nostres treballadors, els nostres companys amb aquests ulls, moltes paraules ens les callaríem o les canviaríem, sí. O les suavitzaríem, o les diríem des d'un altre lloc. No? Llavors, posem-hi aquesta mirada en el nostre dia a dia d'empresa i veureu com l'empresa canvia. Claríssim. Moltes gràcies, Jaume Gurt, director general d'Infojobs, per aquestes idees absolutament necessàries, i fins la setmana que ve. Moltes gràcies, David.